turistes francesos, britànics o irlandesos majoritàriament omplen este pont els hotels de la Costa Daurada. Les reserves podrien superar el 70% d'ocupació fins diumenge, fins al 75% a Salou i la Pineda, però amb una alerta del sector turístic. El clima del conflicte polític a Catalunya ha reduït les reserves d'última hora dels turistes de la Conca de l'Ebre, que són molt habituals a la Costa Daurada. Que els nostres amics de la Conca de l'Ebre vindrien en millor nombre, almenys a passar d'avui dijous fins al proper diumenge. Aquest client de la resta de l'estat espanyol ja fa temps que l'estem perdent i ara ja és un punt, i no sé si final, no? Però des de l'Associació Hotelera avisen que mentre dure la crisi institucional entre Catalunya i Espanya es pot produir a la Costa Daurada l'efecte similar al que ja han viscut països amb conflictes geopolítics com Turquia, Egipte o Tunísia. Unes situacions de les quals fins ara Catalunya s'havia beneficiat. Ens era favorable, malauradament, aspectes que passaven a Turquia, Egipte, Túnez, ara ho estem patint, no? Primer els atemptats que vam tindre jihadistes a Barcelona i a Cambrils, i ara ens ve tot aquest tema de discordància entre dos pobles que hem conviscut amb tranquil·litat i pacíficament en els últims darrers 5 segles. Malgrat tot, durant el mes de setembre, les pernoctacions a Salou, Cambrils i la Pineda han augmentat un 5%. Este octubre es mantenen oberts el 70% dels hotels. El sector assegura que, malgrat la situació política, seguiran treballant per la promoció turística del territori, en especial a la resta d'Espanya.